El poliesportiu de les Tres Xemeneies, una de les icones emblemàtiques de la ciutat de Barcelona, va acollir el passat dissabte 4 de maig les finals de la Lliga Femenina de Cricket Sala del CEP. Un esdeveniment importantíssim per a la Fundació per l'Esport i l'Educació de Barcelona, impulsora del projecte Cricket Jove BCN, conjuntament amb el CEA, el Centre d'Estudis Africans. El darrer partit de la Lliga es va disputar entre les jugadores del Raval i les de Trinitat Vella, un encontre intens que es va iniciar a posteriori d'un bon escalfament conjunt. Es va viure un partit frenètic i igualat, on fins a l'últim moment no es va saber qui era l'equip guanyador. Per només 2 punts de diferència i després de fer el recompte diverses vegades, les del Raval les proclamaven campiones de la Lliga. El que va marcar l'estreta diferència en el marcador final va ser el nombre de catch que van realitzar l'equip del Raval, en total 9, i que van fer restar 36 punts a l'equip contrari. Seguidament, el vicepresident institucional del Consell, Joan Villacampa, va fer entrega de les copes al primer i segon equip. L'acte també va comptar amb la presència del director del CEP, Víctor García, el cònsol i l'ambaixador de Pakistan, Imran Ali i Kayam Akbar, el gerent de l'Institut Barcelona Esports, Xavier Olivella, i la comissionada d'Immigració, Interculturalitat i Diversitat de l'Ajuntament de Barcelona, Lola López. Un cop finalitzat el partit i l'entrega de premis, entrenadores i esportistes de diferents equips van compartir un tercer temps on van gaudir de menjar saludable per acomiadar la segona edició d'aquesta Lliga. Lo que más me ha gustado es jugar con competir contra un equipo y que hemos llegado hasta la final y que de la manera que hemos jugado y los resultados también, porque han sido muy justos. A mí me ha gustado patear, hacer fielding y lo que he hecho una chaca, o sea, 6 puntos directamente a la pared en fondo. Me gusta todo, pero me gusta mucho que animarnos a nuestro equipo y jugamos bien y mejoramos en cada partido. Y que sea comunicación entre nosotras.